I si un anglès et diguera que estima la teua llengua més que molta gent d'ací? I si un creador de contingut et fera riure i alhora t'ajudara a perdre la vergonya de parlar en valencià? Avui, aquestes històries es troben en un mateix episodi. Benvinguts i benvingudes al podcast S'épanouir avec Laura, un espai per créixer, obrir la ment a noves cultures, aprendre llengües que ens transformen i, per suposat, defensar la nostra llengua amb estima. Avui tenim la gran sort que ens acompanya Fran Tudela, un influenciador valencià de primera categoria, conegut com Cabra Fotuda. I també ens acompanya Barnaby Bouchard, l'anglès que parla perfectament el valencià i viu a Sueca. Benvinguts! Oli! Hola! Com anem? Com esteu? Bé, tot bé. Estem molt contents d'estar ací. Sí. Sempre és un goig vindre a la universitat i fer aquest tipus de projectes, donar-los suport i a tope. Moltes gràcies. Abans d'entrar en matèria, m'agradaria agrair a la Universitat de València, al Servei d'Informació i Dinamització d'Estudiants, pel seu suport a través de les ajudes fora de classe, que han fet possible aquesta gravació, i també a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació per acceptar la realització d'aquest episodi a l'aula multimèdia, la sala podcast, que és on ens trobem actualment. També el que vull dir amb aquest episodi concretament és donar veu a persones com vosaltres que des de la vostra trajectòria personal, que és diferent però a la vegada té moltes coses a veure, ens inspiren a estimar més les llengües, a comunicar amb autenticitat i a créixer des d'una gran curiositat. També he d'afegir que avui la meva veu és de veres que no està en la meva millor forma, estic un poc afònica, perquè les podcasters també ens quedem sense veu, però sabeu que tinc molta il·lusió per a contar històries sobre el valencià, per a parlar de llengua, i en aquesta il·lusió res ens podia llevar les ganes de fer aquest episodi, no? Aleshores, comencem dient que jo quan vaig crear aquest podcast, que ja fa 2 anys, em vaig marcar una llista de gent a la qual volia entrevistar. I puc confirmar que avui es complís un objectiu dels més grans que tenia del podcast, i és Fran Tudela. Em dóna la benvinguda. Que bé, que guai. Sí, la veritat que sí, per supost, Barnaby. Comencem amb les presentacions, així per veure. Sé que tots aneu a conèixer-los ja, però per si acas, comencem amb les presentacions. Fran, conegut com Cabra Fotuda a les xarxes socials, Instagram, TikTok, etc., és un dels grans referents actuals en la creació de contingut en valencià des de 2020. Nascut a Vilajoiosa, combina humor, crítica, compromís i proximitat en un estil personal capaç de connectar amb joves i no tan joves. Amb els seus vídeos i projectes ha contribuït a normalitzar l'ús del valencià a les xarxes i també a dignificar-lo, a fer-lo estimar i viure sense complexos. I a més ha portat la seva veu a la ràdio, a la televisió, a escenaris d'humor, a shows i fins i tot a la música. M'has alçat sempre que caic un bac a terra. La iaia es vol en grande. Sempre amb un toc autèntic i molt nostre dels valencians, no? Premis, reconeixements i, sobretot, molt de talent l'han convertit en un dels noms més estimats del panorama cultural valencià. I com que el món de Cabra Fotuda no s'entén a les xarxes sense la gent que l'inspira i que el dona suport i que aconseguís objectius d'estudiar el valencià o coses així, tenim aquest convidat molt especial, que és Barnaby Bouchard. Et dono la benvinguda, Barnaby. Gràcies. Barnaby és l'anglès, com ja he dit, que parla valencià i que ens va captivar a tots amb aquell vídeo d'Instagram del compte de Cabra Fotuda on contava la seva experiència aprenent la nostra llengua. Hola, bona vesprada. Soc Barney, soc d'Anglaterra i porto 4 anys aprenent el valencià. Barney és del sud d'Anglaterra i així la seva amiga que mos l'ha portat i que és de Xàtiva. Hola! A veure, no lo parlo perfectament. Que, per cert, tindreu l'enllaç publicat a la descripció. Barnaby, tu esperaves que aquest vídeo tinguera tanta repercussió i tants comentaris? Em va sorprendre. Òbviament va ser supergraciós i sobretot en sueca la gent a vegades em diu ai, t'he vist en xarxes i tot això ha sigut molt graciós, de veritat. I com va ser la teva reacció quan et van cridar de punt per fer-te una entrevista? Estava molt emocionat, de veritat. I escolta, que t'has fet famós i tot? Pues ha sigut superdivertit. Jo vaig anar a visitar la meva amiga Laura en Xàtiva pensant
anem a tomar un cafè, tot això, i després ha dit, ai, saps què és la Fira de Xàtiva? I conec un amic que igual voldràs conèixer. Va ser, no sé, molt emocionant anar ahir, parlar amb la gent i tot això. També ha sigut molt interessant parlar sobre la llengua més. L'única cosa és que quan estic nerviós en aquesta entrevista, per exemple, em costa un poquet més parlar en valencià, la meva tercera llengua. És normal. Per això. Inclús me'n passaria en anglès, segur. Segur, però veus que els comentaris han sigut de suport i tu, no sé si vas fer un comentari durant el vídeo que deies estic avergonyit perquè el meu valencià no és molt bonic i tots els comentaris giren en torn a que vergonya ni que vergonya tindrien que tindre altres. Clar. És veritat. Han sigut molt... M'han recolzat molt i això ha sigut molt bonic. Que bonic. I Fran, tu penses que ha tingut èxit? Jo penso que sí, vull dir, al final... Vull dir, l'èxit tampoc es medeix en nombre de likes, sinó en el fet de poder donar espai a una persona. O sigui, l'èxit és ell. L'èxit és aconseguir que una persona de fora, sobretot un anglès, que normalment... Sobretot un anglès. Que no solen parlar altres llengües, parle i s'integre tan bé en la nostra cultura. Això és l'èxit, realment. La veritat que sí. Tenia apuntades les visites, però m'ha agradat el comentari de lo important no són les visites, així que aneu a veure-lo i ho descobrireu. Però és molt graciós perquè jo he fet una xicoteta recapitulació dels comentaris que m'han encantat, de coses de gent que no et coneix de res, o inclús gent que et coneix, perquè també he vist alguns comentaris de va ser el meu professor d'anglès, aquest l'he conegut en filologia clàssica, tal, molt interessant, i diu... alguns comentaris. Adorem a Barney. Qui vol ensenyar-se s'ensenya i qui vol odiar, odia. Així és. Parla millor valencià que jo, que porto 27 anys així, XD. En eixa veu de casalleros. Això sí que saber valencià. Això jo quan tu vas dir en eixa veu de casalleros, com a expressió vaig dir este senyor d'on l'han tret, o sigui que el vull pa ma casa. És que és increïble, és increïble. Cap vergonya, Barney, et vull molt. Gent que no et coneix de res dient-te que et vol molt. Com et senta tu això? És increïble, de veritat. No sé, és per això més que res que m'encanta aprendre i parlar el valencià. És la... no sé, quan la gent estima la seva llengua, el sentit d'una comunitat que estima la seva llengua, sí, ha sigut superbonic, m'ha encantat, de veritat. És que t'han dit coses fins i tot de que le hagan un monumento, o sigui, és que és molt fort. I després hi ha una altra que diu, ¿sabes fer amic de Kevin American in Valencia? Que no sé si el coneixeu. Sí, l'americà que parla valencià també, no? Sí, que faig un xicotet spoiler, però el tenim també al podcast aquesta setmana, o sigui que pròximament. Clar. I després t'ha fet alguns no tan positius. No n'he trobat molts, però n'hi ha un que diu que vull debatre sobre aquest perquè és important. Diu, comença dient, però aquest xiquet va estudiar filologia clàssica i aleshores té un feeling natural per les llengües. No és de cap manera un exemple representatiu ni ningú pot esperar que siga el cas general. Ojo, què vol dir això? Que si som de llengües lleva la importància que has estudiat valencià com a llengua minoritzada? Què opineu? Opino que la gent està molt amarga i que sempre, al final, mos obsessionem en buscar la manera... o sigui, hi ha una persona que ha après valencià que s'ha viralitzat perquè la gent agraeix que una persona nouvinguda vulgui aprendre la llengua i culturitzar-se i integrar-se i això, i veure de tots els nostres referents. I ja té que haver el típic que tinga algo negatiu, de veres, avorriu. Segurament és un senyor que li fa olor la pel·li la risqueto i que a partir d'ahí pues, té que llançar la seua. Per favor, una miqueta de positivisme, que ja sabem que estem amargats i ja sabem que la llengua es mor i tot, vale. Però tenim així un cas d'èxit. Queda't el comentari per tu, de veres, no fa falta. Totalment, no fa falta. Les xarxes de vegades no són tan boniques. Però bé. Ara passem a inicis. Ens contaries d'on va sorgir el teu nom artístic, que és interessant, perquè la gent que no et coneix i sent cabra fotuda es queda com, què? Clar, la cabra fotuda. És que això, molta gent es pensa que és perquè estic com una cabra. Perquè estàs com una cabra i estàs fotuda. Sí, coses així, no? Ma abuela sempre, quan li paren pel carrer, sempre diu, no, la cabra és ell i jo estic fotuda. Literal. No, la cabra fotuda, o sigui, cabra fotuda és part d'una expressió, d'una dita popular que es diu al meu poble, jo soc de la Vila Joiosa,
I allí, clar, és capital de la Marina, capital de la comarca de la Marina Baixa. Què passa? Que tradicionalment sempre hi ha hagut molts diners allí perquè hi ha hagut indústria, xocolates Valor i moltes... Va haver fins i tot... Crec que va arribar a tindre 33 xocolateres, fàbriques de xocolata. I clar, això vol dir, significa diners, prosperitat en el poble... El que passava és que els pobles del voltant, Benidorm, Finestrat, Relleu, Orxeta, poblets xicotet en el seu dia, quan es trobaven una persona de la vila li diuen de la vila hi plores, cabra fotuda? Volen dir. Oh. Clar, volen dir, damunt de que eres de la vila et queixes, allí teniu faena, teniu prosperitat... Això és el que diuen, No sé jo exactament, tampoc he trobat massa informació de l'origen, perquè després resulta que, sense tindre res a veure, Alzira, capital de la Ribera Alta, dos ciutats que no tenen contacte, no comparteixen comarca, res absolutament, també es diu el mateix, d'Alzira i plores, cabra fotuda. I clar, molta gent es pensa que jo sóc d'Alzira, perquè cabra fotuda és com que ho relacionen a Alzira, però després, en canvi, a la Vila Joiosa és de la Vila i plores, cabra fotuda. I són dues ciutats que, curiosament, que no tenen res a veure, que no estan connectades de ninguna manera i que comparteixen dita popular. Això s'ha d'investigar. Si n'hi ha algun historiador, filòleg, algú que sàpiga d'on pot tirar, per favor, que me ho diga, perquè necessito fer un vídeo al respecte. Així que si estan escoltant filòlegs i estudiants de filologia catalana i tot això, ja sabeu quin és el pròxim TFG. Això, per favor. D'on ve l'expressió cabra fotuda? Que interessant, la veritat. Sí, és molt interessant, la veritat. I tu vas decidir en 2020 posar-ho o tu ja et dies cabra fotuda tu mateix des que eres menut? No, que va. Cabra fotuda va néixer arran de fer vídeos. De fer vídeos. Però jo fins i tot abans, abans de fer vídeos en valencià, jo els feia en anglès. Ah, sí? Això no sé si Això no ho sabia jo. No? Ah, no? Quan els feies en anglès? En el teu Instagram de cabra fotuda o en un altre? Jo el primer contingut que vaig crear en la pandèmia va ser en anglès, en 2020. Uau. Vaig obrir un TikTok, es deia Fran Fenty, perquè jo era molt fan de Rihanna, que la deia Fran Fenty. I a partir d'ahí vaig començar a fer vídeos en anglès, però amarra el poni, perquè el primer vídeo que faig es viralitza i arriba a tindre com a 1 milió de reproduccions i clar, en anglès pues vés-te'n a saber on es fas viral. Mires comentaris i tot estava escrit, no era evidentment, i jo dic, esta llengua so què vol dir? I ho traduís que posava que era indonesio. Ostres! M'havia fet viral en Indonèsia. Això em sona algo que tens... Jo sempre ho he contat, això. Això ho has contat. És que m'encanta, és la meva història preferida. Total, que vaig començar a fer vídeos i em vaig fer superviral allà, o sigui, literalment la Lola Lolita Indonèsia era jo. I va arribar un punt que vaig tindre 120.000 seguidors a Indonèsia. Que fort! Clar, per això en TikTok, si tu entres, més o menys, clar, jo tinc 230.000 seguidors, li anaves de llevar 120, perquè 120.000 són d'Indonèsia. Estic flipant. Que em començaven a seguir per fer vídeos en anglès. Indonèsia, Tailàndia, Vietnam, sobretot concentrat en Indonèsia. I després ja vaig canviar dràsticament al valencià, em vaig posar cabra fotuda i a partir d'ahí vaig decidir treballar el contingut en valencià. Clar, els meus amics em diuen, Fran, tio, però com vas a deixar de fer vídeos en anglès, que es coneix tantíssima gent, i jo, pues, perquè és que no és la meva llengua i jo no em sentia tampoc... com que jo no pensava en anglès i em costava molt. És a dir, probablement, si haguera continuat, sí, m'haguera anat de puta mare, perquè en anglès, pues, evidentment, si arribes... Però jo realment volia acabar vivint en Indonèsia. Volia viure... Bali. Bali sí, pot ser, no? Però és que espera que n'hi ha més, perquè un dia mirant els comentaris veig un malnom que em posen els indonesis, Bule Bule. I jo dic, què collons vol dir Bule Bule? Doncs Bule Bule volia dir home blanc. M'havien posat de malnom home blanc, clar, i ahir vaig dir, mira, estic clavant-me on no em toca, i ahir és quan vaig decidir, quan d'alguna manera va ser com un punt d'inflexió, vaig dir, ostres, què estic fent? O sigui, fent contingut en anglès per a una comunitat de gent que tampoc parla anglès, o sigui, eren indonesis, que allí no es parla anglès tampoc. Però el meu cap no tenia sentit, jo necessitava crear algo diferent. I a més coincidia en un moment en què
hòstia, era la pandèmia, tot el món tenia TikTok, tot el món fent vídeos en TikTok, en totes les llengües del món, i en valencià hi havia molt poca gent. I jo tenia necessitat de comunicar en valencià, la meva llengua, i fer algo, perquè en anglès, evidentment, en castellà, en totes les llengües del món hi havia gent, però en valencià n'hi havia molt pocs, per no dir ningú en TikTok en aquell moment. Aleshores tu sí que tenies un projecte a la ment de fer en valencià. Jo tenia ja idea, jo tenia molta sí, jo ja venia anys enrere de pensar, jo he de fer alguna cosa, he de comunicar en valencià, però pel que siga, jo sempre he estat molt lligat a l'anglès, jo he viscut fora, en Edimburg, he treballat sempre en anglès, i per tant vaig decidir fer-ho en anglès, per l'autoodi, al final és autoodi. Totalment. La gent passa al castellà i jo directament vaig dir, en anglès que m'entén tot el món. Totalment. I res, i després ja el camí també et du a voler valorar més el que tu tens i res, que tot és vàlid al final, però jo vaig decidir passar per este camí. Els meus amics em diuen que estava mal del cap perquè en valencià no anava a menjar-me una merda i mira 5 anys després on estem. Que fort. I dius que vas estar molts anys pensant en fer contingut en valencià. Què és el que va fer llançar-te? Perquè ara hi ha molta gent que vol començar un projecte, un podcast, xarxes, el que siga. A mi m'agradaria que ens contares una recomanació, no? Llançat, algo així. Per què va ser el que tu vas dir sí? El meu cas és que també, això no ho he contat, no sé si ho he contat alguna volta, quan vaig començar realment estava passant una molt mala època de la meva vida, però realment, o sigui, roïna, jo estava en depressió. I clar, el que no s'explicava la meva psicòloga és que jo aconseguira crear un compte d'èxit estant en una depressió, oficialment en depressió. Com podia ser? Pues, no ho sé, d'alguna manera va ser la meva manera, de la meva via d'escape de tota la frustració i tot el que jo tenia en el meu cap en els vídeos i en el contingut que jo creava, com a que ho deixava... Era un altre jo, era el meu personatge. A poc ja en els anys jo ja m'he recuperat i tot, i cabra fotuda a deixar de ser aquest personatge tan histriònic, tan exagerat, i Fran a deixar de ser aquella persona que estava malalta, i com que els dos s'han mesclat i ara pues, són el que és a dia d'avui. I diries que les xarxes t'han ajudat? Sí, m'han ajudat. Ara és de veres que estic en el punt contrari. Ara estic massa brain rot, o sigui, tinc el cervell, el tinc ja podrit. Necessito ja parar una mica de xarxes perquè és una bogeria, o sigui, vull dir, és la meva faena, no ho deixaré, però les xarxes realment poden ser també molt dolentes. No sé si després voldràs fer una recapitulació de comentaris així. Ai, clar. Sí? Ai, comentaris, això que deu ser per al final, perquè tenim una secció de comentaris. Clar. I parlant de Barnaby, m'agradaria que ens contares com va començar el teu aprenentatge de valencià, que segons tinc entès vas arribar així en 2018 amb la intenció d'estudiar castellà durant uns mesos dins del programa Erasmus com a estudiant de filologia. I finalment vas acabar quedant-te i aprenent valencià, a part de castellà que ja saps. Exacte. Sí, jo vaig vindre en 2018 per estudiar un semestre en la UB i 7 anys després encara estic així. Wow. Que em vaig enamorar de la regió, de la cultura, però és veritat que quan vaig vindre perquè des de fora és fàcil, com en qualsevol cas, en qualsevol país, és fàcil pensar que un país és més o menys igual en cada regió, però quan vius en un país no sé, et dones compte de que no és veritat, que cada regió té les seues coses, en molts casos la seva llengua, la seva cultura. Aleshores, poquet a poquet anava visitant pobles, parlant en la gent, sobretot la gent major, i donant-me compte de que havia 2 llengües en aquesta regió, i que per a molta gent, perquè en aquesta època només parlava castellà, i que ells estaven dispostos a parlar castellà, òbviament, però és que tenien que pensar a vegades. Clar, que no era el mateix. No era la llengua del seu cor, anem a dir. Aleshores anava pensant, ostres, a lo millor seria bonic aprendre aquesta llengua també. No sé, va ser una aventura, perquè òbviament aprendre valencià és interessant perquè
a vegades n'hi ha un poquet de desequilibri entre les paraules que estudies en l'internet, que diuen que utilitzes aquesta paraula, però també, no sé, poquet a poquet és veritat que el meu valencià ha anat canviant. Per exemple, diria paraules com encara dic fins demà, encara no dic hasta demà, però és veritat que he anat canviant al valencià del carrer un poquet. Mon anem, tot això. Aleshores ha sigut... encara estic aprenent i mai deixaré d'aprendre, però ha sigut molt bonic. Sí. Que guai. A mi, curiosament, m'ha passat al contrari, veus? Jo, clar, una persona nativa, jo vaig començar a fer contingut i jo era superdefensor de parlar de poble, de parlar del carrer i de fins i tot reivindicar les paraules com en el meu poble es diuen gafes, no es diuen ulleres. Per exemple, jo dic gafes, no és correcte? No, és ulleres. Són els castellanismes de tota la vida, cruzar, tal. I a poc, clar, jo en aquell moment pensava, ostres, si parles en el vocabulari del carrer, arribaràs a més gent perquè la gent vol sentir-se identificar la manera de parlar. Però és de veres que després en els anys també te n'adones que això tampoc és correcte i que has de buscar un equilibri entre utilitzar paraules genuïnes, però no castellanismes, perquè això devalua la llengua i això és un procés que crec que tots hem de passar i en el meu cas ha sigut a base també d'estar a xarxes, expost i que la gent també t'ho recordi i et diga no creus que pot ser dir gafes i cruzar no té tant de sentit com... Però en canvi, per exemple, sí que pots dir jo reivindico les paraules genuïnes. En el meu poble es diu atracar, no apropar. És a dir, atracar amb la caïra. O una persona molt atracant, no? Una persona molt propera, no? O, jo què sé, vermell. En el meu poble no es diu roig, es diu vermell. Clar. Vermell, m'encanta. Sí, clar, a tope en reivindicar aquestes paraules, però també hem d'intentar crear parlar d'una manera, normalitzar certes paraules que sonen com a fins demà, sona com a molt... Ai, que culte. Però realment no. És que cada persona té la seva relació en les paraules, no? Més que en cap altre cas en el cas del valencià, crec. Veritat. Per exemple, si dic entonces a una persona diuen per què dius això? Però si dic aleshores, altra persona dirà per què dius això? Clar, no seràs Joan Fuster. Sí. Clar. Això li passa a tothom que està aprenent anglès, valencià, que tenen aquest conflicte de dir, ostres, és que mai sonaré natiu perquè si dic entonces, com saben que realment estic parlant valencià des de zero, em diran que això no és correcte, però si dic aleshores em diran que és massa formal. I és un conflicte que tenen les persones que aprenen la llengua que no són natius. Però ja no sols les persones que aprenen la llengua, les propis natius, jo crec que jo tinc moltíssims amics que diuen no, jo no sé parlar valencià perquè jo dic col·loquialismes. Hi ha una diferència entre tu saps escriure, saps el formal, saps com és, i després tu utilitzes la llengua col·loquial al teu dia a dia. Això no és no saber parlar valencià. Exacte. Però bé... N'hi ha tant d'autoodi que si tu vas de poble en poble sempre et diran, a mi em passa molt de gravar, no, però si no parlem valencià, si parlem vilero, o si parlem I és com, no, i això què és? Enguerino. Sí, si parlem... No, o sea, tu parles valencià... Bueno, Enguera és que és un cas a banda, perquè sí que és en castellà. Són aragonesos. Exacte. Però... Ho mirarem en un altre podcast. No, jo no parlo valencià, és el sireño, això. No, tu parles valencià, però en el dialecte que es parla al teu poble. Totalment. Punts. Totalment. Tot això ho parlarem també a un altre episodi que tinc pendent del col·loquialisme i la llengua i de la problemàtica que hi ha de quan separem realment on està l'equilibri. Ho parlarem amb Aina Montferrer, que és professora també de la Universitat de València i ens parlarà també de tot això com a experta. Voldria també tornar al tema de Barnaby, que m'agradaria saber què et diu la gent quan parles anglès, perquè jo he vist de primera mà una reacció que va ser quan vas vindre a Xàtiva i jo et vaig portar a la meva cafeteria preferida, el meu bar de poble preferit, i el cambrer només feia que parlar-te en castellà, quan realment tu li estaves parlant valencià, o sigui, ja no t'estava parlant ni en anglès, sinó que t'estava parlant en castellà, i nosaltres li seguíem dient, sap parlar valencià perfectament, i ell seguia, o sigui, jo crec que ja no era culpa seva, sinó que en la ment tenia clavat que un anglès no pot parlar valencià. Aleshores, experiències. És un espectrum. Des de l'agraïment i l'emoció fins
un poquet de confusió. Sobretot la gent major s'emociona molt quan parla valencià, perquè estan acostumats a canviar al castellà, encara que siga un castellà mesclat, perquè, òbviament, si eres de Corbera o Llaurí, tampoc estaràs passant el dia parlant castellà. Però també n'hi ha gent que com aquest cas que m'has comentat, que siga parlant castellà, però és que mai sé si és només perquè jo soc de fora o més perquè estan més acostumats a parlar castellà. Aleshores, depèn del cas, suposo. En aquest cas, en Xàtiva, la persona... En aquest cas no. Probablement, si jo li parlava en valencià, a mi parlaria en valencià. Però en canvi a tu et parlava en castellà perquè tens un accent, no? Així com a més britànic. I perquè el cervell ens diu que no, aquesta persona valencià, com va parlar valencià? Quan realment ni ho intenten, perquè sí que parles. Si tu dius vull parlar valencià... És literalment... És que els valencians naixem en l'autoodi ja... Sí, la veritat que sí. De sèrie. Seguint en el tema de llengua, m'agradaria comentar una cosa i fer-vos una pregunta oberta, perquè vaig estar a la trobada del voluntariat lingüístic de la Universitat de València a Menorca, que és cap de setmana, i teníem una xerrada de la influencer Blanca Noguera, Lefki, no sé si la coneixeu, que parla també de llibres i del tema del valencià, i parlarem de llengua i xarxes socials, concretament. I vam debatre sobre si el fet de fer contingut en valencià és política en si, i si d'haver realment contingut en valencià que no estiga directament relacionat amb la llengua és política o no. I Fran, justament ahir, va fer uns Insta-stories que jo estava flipant perquè dic que és literalment el que portem parlant tot el cap de setmana i Fran de repente ens ha escoltat i dia, Fran, fer vídeos en valencià d'humor sense missatge explícit és fer política, és posicionar-se i estar a favor de que no maten la llengua. Què passa així? Què opineu? Vols dir alguna cosa? Jo penso que sí, que al final és posicionar-se. O sigui, parlar és un acte polític. O sigui, la llengua és un acte polític i segons el que... I hauria ser-ho realment. Que Barnaby hagi après valencià és un acte polític. O sigui, ens posem com ens posem també. Jo estic d'acord, però crec que és perquè... És per... la situació d'Espanya. En el cas de que, per exemple, si parles galès o gaèlico en Gran Bretanya, la gent no pensa que és un acte polític. És perquè parles galès, perquè eres de Gales. Però en Espanya crec que tampoc vull parlar sobre el vostre país, perquè els anglesos tenim fama de, no sé, de fer comentaris sobre altres països quan no és el nostre business. Però crec que històricament en Espanya ha sigut, no sé, la idea de que n'hi ha altres llengües en aquest país ha sigut percebit com una amenaça a la unitat del país. Aleshores, per això, parlar valencià o gallec o basc és un acte polític en aquest cas. No sé si m'explique. Sí, vull dir que... Però crec que passa en totes les societats, no? Sí. Per exemple, en Estats Units, la diglòssia o, diguem-ne, la llengua menys important o més devaluada és el castellà. I és un acte polític parlar castellà perquè eres una persona de Latinoamèrica segurament i pateixes racisme. Entonces, segons el... Però sí que pense que en Anglaterra passarà el mateix, no? Perquè, vull dir, al final, els estats que han sigut imperialistes, Espanya, França, Anglaterra... totes les llengües que han tingut al voltant se les han carregades. El que passa és que en Espanya han sigut un poc més inútils i no han aconseguit que desapareguen, però per exemple en França s'han carregat totes les llengües, en Itàlia han aconseguit que la gent que parla altres idiomes els diguen dialectes. És veritat, és totalment veritat, però crec que només és perquè, com has dit, els anglesos han tingut més èxit en borrar les altres llengües, però en Espanya n'hi ha més resistència. Però també és veritat que si parles galès pel carrer en Londres, la gent, si reconeix que és galès, va a pensar, està parlant galès. Però si parles català en Madrid, què passa? Ai, no. Parlen anglès. Això no passarà. Jo vaig parlar català en Alacant i em van parlar anglès, vull dir. Aleshores, n'hi ha
n'hi ha, és veritat, com dius, que en cada societat n'hi ha diglòssia i tot això, però crec que en el cas d'Espanya n'hi ha un poquet més de... Perquè és més recent també, no? Exacte. És que ve de la dictadura que les... Vull dir, per què en Alacant? És que sempre ho dic, vull dir, el context històric és molt important. En Alacant, per què no es parla valencià? Pues perquè va ser l'últim bastió de la llibertat, la ciutat més bombardejada de tot l'estat en resistir als franquistes. Després la van repoblar amb mogolló de gent franquista. Perquè tu vas cap avall i en Crevillent es parla valencià, en l'Horta d'Elx es parla valencià, en el Vinalopó. Però en Alacant, concretament, pues està ple de fatxes. Per tant, evidentment, no es parla valencià. Però vull dir que al final s'ha d'analitzar amb el context històric. Clar. I és el motiu, no? Però si diem realment que parlar valencià o català o el que siga és fer política, culpem a tota aquesta gent a les xarxes socials, per exemple, que té com a llengua materna el català, que no el parle, perquè ara ha hagut la polèmica de Dulceida. Què opineu? O sigui, si tu com a llengua materna tens el català, però després no, i després diu jo sóc la més catalana de totes, a mi que no m'ho lleven. O sigui, la pregunta és, la gent catalanoparlant està obligada a parlar català a les xarxes socials? I si no ho fa, és un acte de política en contra de la defensa del català? A veure, és que són molts temes, no? Per exemple, si un amic meu comença a fer contingut en castellà, jo li dic, tu eres tonto, perquè es veu que no has après res. Però la Dulceida... Clar, però la Dulceida és un altre tema. Ja. La Dulceida ho fa per diners. O sigui, la Dulceida li paguen i, com és una oportunitat, ara que el català ja està posicionat en xarxes i que ja l'hem alimentat durant 5 anys des que comença TikTok, els creadors que ens hem llançat a fer-ho des de zero en valencià i hem fet eixa aposta real, tot i sabent que probablement no ens podríem dedicar a això, ara que ja té un estatus, ara que des de la Generalitat de Catalunya, des de TV3, des de la Corpo, ja fiquen diners, ara sí que els interessa treballar en català. Però jo pense fermament que el que hem de fer no és recuperar referents que tenen molt d'èxit en castellà, però que casualment parlen català per a portar-los al mercat català, sinó crear-ne des de zero, perquè és el més important, crear referents des de zero, perquè és el que més uneix un poble. Quan la gent de la nostra edat, dels 90, els nostres referents són Babalà, són Doraemon, són el culet de Shin-Chan, el Bola de Drac, perquè eren referents que eren de la nostra tele. Ara ja no n'hi ha aquests referents. Per això, per exemple, em pareix molt bé que torna La Gossa Sorda, perquè crec que va ser un grup que va ajudar molt a visibilitzar els problemes en català tal, però estem en les mateixes. Recuperar referents antics no ens salvarà del problema real. Per tant, hem de crear referents des de zero, 100% originals, en valencià, per a la nostra societat. Crec que és necessari, això. És el meu punt de vista. No sé què opinareu. Sí, jo crec que la gent no sol voler fer algo si pensen que estan fent-ho per obligació. Aleshores, tampoc sé que la resposta, però supose que com el que estàs fent tu, fer-ho emocionant, fer-ho interessant, això és l'important, crec, que fer el valencià més, no sé, perquè crec que n'hi ha una percepció de que el valencià, en alguns llocs, com a mínim, que la percepció de que el valencià és algo dels iaios. No és veritat, òbviament, però que n'hi ha aquesta percepció. Aleshores, per això el treball que està fent Frank és tan important, que mostrar com d'important és el valencià per a tanta gent, mostrar com de divertit pot ser aprendre-ho, i això, que ensenyar que és algo que que pots necessitar-lo, inclús. Sí. Exacte. Que no és només, vull dir, que al final parlar valencià ho pots fer per plaer, però que també és una necessitat si vius així. Això és el que crec que hem d'arribar a fer entendre a aquesta gent que vol viure totalment aliena a la llengua en un territori valenciano parlant. Vull dir, és que... I quan el fet de que necessitem crear contingut en valencià i necessitem nous referents i tot això, veieu realment esperança? Perquè arrel del grup valencià La Fúmiga, que es va tirar enrere i va comentar tot el que va passar i tal, molta gent està dient que la llengua va morir-se.
O sigui, sols perquè se'n va de la fúmiga la llengua va morir-se. Què opineu? Perquè justament parlaves en una entrevista, hem de crear referents i si no ens quedarem en Babalà. Què passa? Que Babalà és l'únic referent, no hi ha esperança de que la gent cree noves coses, no vegeu realment les noves generacions preparades o motivades per crear contingut en valencià? Jo no crec que va desaparèixer, però crec que les llengües sempre estan canviant. Igual que el castellà d'avui no és igual que el castellà de fa 200 anys, per exemple. Aleshores, no crec que hauríem estar parlant de desaparèixer o moure o cap cosa així. Crec que hauríem estar parlant de com serà en el futur. Igual serà mesclat més en el castellà, però igual també serà mesclat l'anglès, l'àrab, no sé, el francès. Jo no crec que les llengües desapareixen, jo crec que van canviant i ja està. I això realment em dona optimisme. Molt bé, que bonic. A veure, Fran, ja va la part negativa. No, vull dir, al final... Dius el que penses, així? És un podcast superobert, no anem a passar a ningú de res. Està clar, estic d'acord en ell, però clar, sí que és de veres que les estadístiques no són bones. Vull dir, les estadístiques demostren que cada vegada menys gent parla valencià i és que tenim un monstre enorme davant dels nostres ulls que és el castellà i que no és per criminalitzar la llengua, perquè les llengües no tenen culpa absolutament, però en una societat, en teoria bilingüe, no? Parlen tots castellà-valencià, si tots els xiquets i xiquetes, que al final són el futur de la llengua, tenen 50.000 referents en castellà i no en tenen cap en valencià, al final tot el món acabarà fent-ho en castellà, perquè i és molt complicat competir contra tot això, perquè la fúmiga no va salvar la llengua, però és necessari que estigui a la fúmiga, però és necessari que n'hi hagi 40 fúmigues, clar, però totalment. No existeix. I en castellà, en canvi, sí, n'hi ha 40 fúmigues en castellà i arriben a tot el món. Entonces és molt complicat competir contra aquest gran monstre que és tota la gent que fa contingut en castellà, perquè, a més, ha fet xislit tots els milions i milions i milions de parlants que n'hi ha a Llatinoamèrica. És a dir, és molt complicat competir contra tot això. Crec que l'única manera és que des de dalt, des dels polítics, enxufem molts diners a reviscolar la llengua i a tindre una tele justa en valencià, que ara mateix avui per avui és un quadro, i molts altres sectors. Vull dir que és necessari fer entendre que la gent que ve ací ha de parlar valencià per a poder sobreviure. Si no, estem perduts. Totalment. Penses que eres 100% transparent en aquests temes d'ideologia, de política de llengua a les xarxes socials i per això has rebut crítiques? O penses que no eres 100% transparent i de vegades guardes coses per por al que pugui passar? Intento ser el 100% transparent, però a vegades la pitjor censura que n'hi ha, la pitjor de totes és l'autocensura. Eixa és la pitjor de totes. I jo per por alguna volta m'he callat coses, perquè jo, clar, jo a lo millor agarraria i el que jo dic de Mazón en vídeos no és el que diria entre els meus amics, però clar, també estem en xarxes, hem de tenir en compte que les xarxes no mos pertanyen tampoc perquè són empreses i a mi jo no puc tampoc posar-me a dir animalaes perquè els algoritmes està demostradíssim que són feixistes i censuren casualment a les persones que fem vídeos queixant-nos d'injustícies. Després hi ha un tio en un aguilucho o en un Vito Quiles i això no ho censuraran mai. Vull dir-te, això ho deixen perquè l'algoritme li interessa. Però en canvi, si tu dius, si te'n passes això, et tanquen el compte. Entonces també has d'anar un poc amb cura del que fas, perquè, clar... T'ha passat alguna vegada que t'han censurat? Mai m'han censurat. Bueno, sí, alguna vegada he rebut algun missatge, tipus... D'això que diu, no? No... És que no sé com és el missatge d'això. Podrien restringir-te el compte. Sí, restringir-te perquè no segueixes les guidelines d'Instagram, de no sé quanto. Bueno. O sigui, la meva pregunta més és, no per això t'has pensat deixar les xarxes o deixat de parlar valencià a les xarxes? No, mai. O sigui, tot i que molta gent, a dia d'avui inclús, a dia d'avui,
em plantegen fer un castellà per a ser més internacional. Què? Sí. I jo dic, tia, més internacional? Vull dir, no pareixen prou de seguidors. Ni que farà falta, també. És que no fa falta. Vull dir, vist d'açò, vist bé d'açò, i tant de bo hi haguera més gent que poguera viure d'açò en valencià plenament. Totalment. I Barnaby, tu has estat alguna vegada a punt d'abandonar l'aprenentatge del valencià per qualsevol raó, perquè has sentit un mal comentari o el que siga? No, mai. Les males reaccions que he tingut, que no han sigut moltes, però sí que han passat, només m'han motivat, perquè solen vindre de gent que, per exemple, lo de hablament cristiano, tot això, que ha passat algunes vegades, però jo veig que sol vindre, aquestes reaccions solen vindre de gent que té problemes més grans, no sol vindre de gent que ha estudiat, no sol vindre de gent que entén què està passant en la llengua, aleshores mai m'ha desmotivat. Val. I què penses que és el que et fa que seguissis volent aprendre valencià? Perquè ja parles perfectament, vull dir, sempre hi ha coses, inclús els nadius, però seguissis tinguent aquesta mateixa motivació, jo crec que des del principi de mai pararé d'aprendre valencià. Sí. Quan més aprenc, més vull seguir aprenent. Molt bé. I creus que està relacionat en que vas de poble en poble? Perquè avui que ens contes una mica més, perquè ho has comentat, de que a Barnaby li agrada anar de poble en poble xerrant en güelos o en gent major que et conté coses, però això d'on et ve? D'aprendre valencià o et ve d'abans? Perquè has dit també que et donaves compte de que no arribaves a la gent en castellà perquè no era la llengua del seu cor, que és una cosa molt bonica. És que, no sé, sempre la gent ha sigut simpàtic quan he anat als seus pobles, aleshores, no sé, mai he tingut mala reacció per anar a algun poble i parlar amb la gent, però és veritat que per eixa mateixa, no sé, pel fet que m'han acollit de manera tan bona, he volgut aprendre a parlar en la llengua que es posen més còmodes. I també perquè he vist que, no sé, que la cultura d'ací està basat en, no sé, a algun extent en la llengua, les paraules que la gent estima. Aleshores, per això ha sigut molt bonic aprendre-ho. Que bonic. Sí. I a través d'aquestes aventures que has tingut parlant en gent major, t'has quedat en alguna paraula en valencià que digues que siga la teua preferida o la que més t'agrada utilitzar? És molt difícil perquè n'hi ha moltes i igual em quedo un poquet en blanc, però... No passa res. És que cada poble té les seues paraules. Totalment. Aleshores és molt difícil triar. Però, a veure, per exemple, on diuen la dina en lloc del dinar? Al sud. La el sud, dina. sí. T'agrada dir-ho? El Vinalopó i tot això. No ho dic però és que a vegades em ix, però m'encanta. Diuen la dina, la berena i la sopa. Exacte. El berenar i el sopar. M'encanta. Sí. M'encanta. Que és molt curiós perquè, clar, si tu parles d'una persona, jo crec que serà per Castalla, Onil, bueno, Onil no ho sé, però Castalla i aquests poblets, pues me'n vaig a fer-me la sopa. I dius... I al dia, la sopa com el menjar. Al Sant demà, no, me'n vaig a la sopa. I tu dius, colló, esta persona està tots els dies sopant sopa. I no, és que és el sopar. La berena és el berenar i la dina és el dinar. És supercuriós. I alguna cosa així que hi ha al teu poble, a la vila? A la vila, per exemple, les primeres persones del singular les acabem en C. Jo mengec, cantec, ballec. M'he vist. Sí. Després, el divo, no dius diso. Divo. Menjaro. Revisem-ho. No, I això ho fas a les xarxes també? Sí. Bueno, el que passa és que a vegades també intentes autocorregir-te lo de sempre, no? I això clar. Al final això és genuí, però clar, com que intentes... No sé, n'hi ha moltes coses guais. A mi m'agrada molt el parlar de les marines i el parlar del meu poble. M'agrada molt la tonaeta vilera també, com parlen les dones majors. Sí, que tenen esta tonaeta. I això és molt guai també. Vull dir,
és parlar mariner, parlar de la mar. I com creus que podem equilibrar... Sé que vas a parlar-ho en altre episodi, aleshores no vull parlar passa molt, res, però no passa res. com creus que podem celebrar eixa diversitat tan bona que tenim en el valencià, però també sense subdividir? Exacte. És que això és un tema, perquè, clar, vinc de Suïssa, justament, i allí tenen el mateix problema, perquè allí parlen alemany suís. I què passa? Que els suïssos han votat per no estandarditzar-lo, perquè tenen com a 31 dialectes diferents, o una moguda. I, clar, no volen estandarditzar-lo, és com que s'han quedat en l'estàndard de d'Alemanya, però no volen estandarditzar el suís perquè, si no, renunciarien a tota la riquesa dialectal que té eixe dialecte. Clar. I no volen cedir a que s'estandarditze. Però jo penso que si no estandarditzes una llengua, al final es perd. Perquè, vull dir-te, sí, tenim la sort de que la nostra llengua és superrica dialectalment, però per què és rica dialectalment? Perquè està perseguida durant molts anys, durant el franquisme. Per tant, ha anat evolucionant en cada poble d'una manera, sobretot el vocabulari de la cuina, de la casa, del carrer. Si haguera continuat així, probablement cada volta parlaríem més. Totalment. Cada una a la seva hi hauria 30.000 llengües diferents i cada volta més paregudes al castellà. Per tant, crec que és necessari que s'estandarditzi. Però a la volta s'ha de respectar el parlar genuí de cada poble. Ho has dit perfecte. Jo simplement voldria fer No soc filòleg, jo tampoc vull parlar en nom de ningú, però és el que pense. Vull dir. Sí. I també és això que diem que la llengua del poble com a tal no la podem... O sigui, cada poble té un parlar i en cada parlar hi haurà unes coses concretes. No podem estandarditzar-ho tot, vull dir. I al final tu estaràs parlant en els teus amics i no pots parlar tampoc estàndard. Jo no estic d'acord tampoc o la gent que fa contingut en valencià i 100% siga un estàndard, perquè també depèn de quin contingut en valencià. No, perquè, carinyo, n'hi ha registres. Exactament, per a què existeixen els registres? Clar. És igual en qualsevol llengua, no? Totalment. No sé, no parle igual en una entrevista de treball en anglès que com parle en els meus amics. Aleshores, suposo que no hauria de ser molt diferent en el cas del valencià. Clar. L'anglès, a més, és curiós perquè sí que n'hi ha accents que estan relacionats també en la classe, no? Social, l'acte social del que vens. Perquè no és el mateix parlar cockney, que com que està relacionat en la gent de la classe més baixa, més treballadora, que un RP. Wow. És com més de Queens, no? És com... Vinga, Barnaby, ja el teu moment. Fes-nos un accent. O en anglès o en valencià. No sé, és que diuen que el meu accent bàsic de l'anglès és l'accent del listening, de l'examen. És que tens veu. El problema és que tens veu la de listening. Listen and repeat. Listening, part 1, exercise 1. Uau. És que uau, eh? És que m'ha recordat la meva professora d'anglès. Ara m'ha posat emotional. Emotional! M'encanta. Emotional. M'encanta. I podries parlar valencià en accent britànic? Ja lo faig, no? Però jo sé que saps fer-ho exageradament. Avore, puc parlare més o menys, però no sé si entendries. Sí, està molt bé, genial. N'hi ha un historiador que m'encanta, Paul Preston, que és molt interessant, ha publicat molts llibres sobre la guerra civil, sobre el franquisme, tot això, però és interessant perquè quan apareix en la ràdio parla castellà perfectament, però en el mateix accent de Birmingham. Es que, sí. El problema con Lago Caballero es que no podía ganar el apoyo del Frente Popular. És exactament així. M'encanta. És molt fort. Doncs jo vaig aprendre anglès en una senyora de Birmingham. Ah, sí? Sí. Jo és que l'anglès, clar, jo el vaig aprendre en 14 anys perquè la meva veïna, una senyora britànica de 60 anys en aquell moment, que duia allí com a 10 anys parlant en anglès, o sigui, vivint, no parlava ni xufa de castellà ni de res. I un dia em va veure a mi, li vaig caure en gràcia i em va proposar ensenyar-me anglès a canvi de que jo li ensenyara a ella castellà. Total, que al final això no mai va passar. Jo mai li vaig ensenyar castellà. Ella em va ensenyar a mi anglès i, clar, des dels 14 anys, fet compte, fins als 20 anys, jo quedava en ella 3-4 dies per setmana. Em portava a Benidorm a menjar fish and chips, em presentava a les seues amigues, una de Liverpool, una de tal, i al final em vaig criar
és la meva tercera iaia. I penses que tens aquest accent de Birmingham, oi? No, perquè ella té un accent més estàndard, Més però sí que la estàndard, sentia molt de dir, oh, that's funny. I coses així que dius, oh, that's funny, oh, the sun... Però bueno, al final són cosetes vàries que eren curioses, però no, em vaig quedar-me un estàndard. En pixe. Parlant d'accents, Barnaby, fer-nos el valencià de Sueca. Ai. És que la primera vegada que ho vas fer jo em vaig pixar de la risa. No sé, suposo que la gent sempre diu sueque, si menciones sueca, diuen sueca, però no és així, és més com sueque. Sueque? Sueque. Com sueque. Si dius, és com quan la gent parla de Canadà i diuen que diuen a boot, no diuen boot, és com a boat. És més sutil que això. És igual és en com sueque. Una exageració, vols dir? És una exageració, exacte. Però és veritat que sueque. si dius mira, en sueque és com mire. Mire. Sí, mire. Sí. Pareix lleidatà, no? Un poc, mire. Pareix lleidatà. Mire. Tota lleidatà, m'encanta també. No sé, saborejan la, crec que és la millor manera de dir-ho. Sueque. Toca. Exacte, creia. Exacte. Ah, mira, que xulo, quin tret més curiós. No, la veritat és que no ho he sentit mai, això. M'encanta. Molt bé, arribem al final, Sis, i ara ja secció de comentaris. Vinga, Fran, va. estàs per ahí? Vale. L'altre dia vam estar xerrant i és interessant, però a la vegada és per plorar, perquè quan ens vas dir, no, tal, tinc alguns comentaris polèmics, tal, i jo no m'esperava fins a quin punt Total. de malsonants, anem a dir-ho. És que no tinc ni una paraula per explicar-ho. Clar, no, al final jo rep molts comentaris, el que passa és que jo ho considero una victòria, és a dir, si a tu t'insulten per parlar en la teva llengua és que 100% estàs fent-ho bé. No? Estàs fent-ho bé. Un exemple, però és que normalment també són gent que té com a d'usuari un senyor random. Sí, no? Són tot com a... Ensenyeu ahí. Sí, és que vull dir-te... La foto. Primer, qui eres, no? Qui eres? Clar, tens cara o eres un... Kendall 77. És que anem a veure, ixa al carrer i que toca gespa, per favor, perquè necessites que et doni l'aire. Y en el bio será algo como España no tenía un imperio, tenía virreinatos o algo así, ¿no? Sí, coses d'estes. Vinga, va. Mira, se agradecería no sé yo parlar castellà ara. Mira, se agradecería subtítulos en español, pero como veo que quieres atraer a Instagrames solo catalán parlantes, paso de escucharte. Pues vale. Wow. Un altre en diu el ninot de Ribó. El ninot de Ribó. Otro tarado catalufo que cree en Narnia. Però Narnia? Què vol dir? És que se fa esta risa. Narnia, clar, quan dius existís. països catalans o quan dius país valencià, és Nàrnia. És Narnia. Nàrnia perquè això no existeix, no? Que fort. Payaso vividor de la màfia catalanista. M'encanta. Ui! Estic per posar-me en la bio de Grindr. Soc el payaso vividor de la mafia catalanista. Supongo que ya te habrás comprado casa en las Ramblas de Barcelona. Clar, perquè molta gent es pensa que jo visc de Catalunya, que em paga que tinc una pagueta, que jo cada mes rep per catalanista 4.000 euros. Claro. I és de veres que gràcies als catalans jo faig molta faena, però també gràcies a... Els catalans el paguen? Sí, jo treballo molt en Catalunya. Sí, i ho agraïs moltíssim perquè els catalans de veres estan en un altre món. També estan mal, també estan fotuts. O sigui, tampoc és per romantitzar la seva situació. No, totalment. Però, clar, sempre serà millor que la nostra. Això és una realitat. Un altre, exacto, anticatalán. Ahí lo has clavado, mariconcete, muy bien. Y con honra, a joderse. És que quan claven coses que no tenen res a veure ja dius, no té cap argument real. Sempre és en castellà, vull dir, és que mai t'ho diran en valencià, perquè això és el tema, el gran tema, no? Com el Montpó que defensa el valencià de poble. Això és una transició a que vulguis parlar, és el que parlàvem, si no n'hi ha un estàndard, si tu només defenses un valencià de poble, al final passa el que fa esta gent. Jo te seguía porque hablabas valenciano, pero eres un catalán. Es que no me seguías por hablar valenciano, tú lo que quieres es que yo sea un castellà, un pro-Espanya i un anti-valencianista, anticatalà i anti-tot, perquè tu detestes la llengua. Tu el que vols és una folclorització extrema de la llengua i que faig vídeos de paella tot el dia i que diga comboi i cacau. Que com volen fer-la desaparèixer, això està clar. Que aquesta gent, crítiques en valencià poques n'hauràs rebut.
Alguna també, perquè els Alguna. valencians són molt autocrítics, també ho he de dir. També és de veres. Molt. Ben, hauràs rebut més de l'estil no digues això que és col·loquial. Sí, clar, normalment... O cuida la llengua. Sí, exactament. Sí. Coses que- Normalment això, tinc la sort de tenir una comunitat superguai, supersana i superentregada, que Barnaby ho ha pogut comprovar. Estem tan poc acostumats a que es facin coses en la nostra llengua que quan ho fas, tot el món es volca. O sigui, Totalment. és que el nivell és tan baix que a poc que facis alguna cosa ja n'hi ha... Molt bé. Per acabar anem a fer una última pregunteta. Si vos haguéreu de descriure tu a Barnaby a Fran, què diríeu en una frase o en una paraula? És interessant encara. En una paraula, apassionat. Oh. Molt bonic. Sí, no? Molt Jo penso que bonic. sí, és una persona Apassionat. apassionada que s'apassiona molt per les llengües i per la cultura, perquè la llengua és cultura i la cultura és llengua. Sí, sí. La veritat és que jo anava, no sé, per ahí sembrava supercool, sí, anava a dir exactament el mateix sobre tu, perquè, no sé, has fet tantes coses bones per a, no sé, per a propagar la llengua, per a motivar la gent per a parlar-ho, aleshores jo diria exactament el mateix. Ai, que bonic. Un maig. Jo diria el mateix també vosaltres. Que guai. I curiosos, apassionats, bonicos. Mira, que cuideu la llengua i que vos agrada, perquè al final sabeu que no hi ha maldat darrere. Això és molt, molt, molt bonico. I per això també vos agraïs que hàgiu acceptat aquesta proposta, que ja sabeu que per a mi és molt important, tant com per al meu influenciador preferit des del 2020, com per al meu millor professor d'anglès que he tingut en la meva vida. O sigui, mira que jo odiava l'anglès i Barnaby va fer que a mi l'anglès m'encanta. Ara la meva vida és valencià i anglès, vull dir. És que és molt fort. Que bé. I Que guai. ha sigut un plaer, la veritat que m'ha encantat. Moltes gràcies per Moltíssimes l'espai. gràcies. M'ha encantat, i tota la gent que esteu escoltant, gràcies també per escoltar Stepan Mega Begloga, i per suposat, si vos agrada, compartiu-lo, deixeu un comentari, poseu-nos a les xarxes socials, també hi haurà clips per TikTok, per Instagram, i recordeu també que si voleu participar i penseu que teniu alguna cosa a afegir a aquest podcast, podeu proposar participar o inclús temes, no? A mi m'agrada molt que em proposen temes. Ai, parla del català a França, o parla de Perpinyà, o parla de, jo què sé, del col·loquialisme, coses així, no? O inclús si teniu algun influenciador que estiga començant i que vulgui, no sé, participar, també estarà molt benvingut. Així que moltes gràcies a tots. Gràcies. Adeu. Adeu. Gràcies.